Més tònic, I jo sempre els dic que quan se canta n'hi ha que cantar en el cap i en el cor. Per què? Perquè en el cap perquè n'hi ha que saber què és el que estàs fent, i en el cor perquè tens que posar un sentiment a lo que estàs realitzant. Dona clar un testimoni. Així procurem que cada cantaor traga el seu estil. Així està prohibit imitar el mestre, prohibit. El dia llarga un poquet quan arriba Sant Antoni. Sant Antoni del Porquet. No sé, m'imaginava jo que APA no donava classes, no sé per què, perquè és un divo de tot això, no?, i canta, és el número 1, i no sé, jo dic que ell cantant, doncs ja... I quina sorpresa, no?, que a més de donar classe li agrada comunicar a la gent el que ell fa, i este és ja el que fa 6 anys que estic en ella. Per a mi el cantaor d'estil és aquell que quan canta expressa el que té dins. Anem a veure, jo quan sento una persona cantar, sí, igual una persona canta molt bé, però no està expressant el que tu dins, no? Pues la veritat és que la dificultat que tenen aquests cants és el que estava dient abans el mestre, és viure-los, sentir-los, expressar-los, i jo trobo que poc més, a part d'ells, és clar que tens de tenir unes qualitats en la veu, en els melismes i en el control i tot això, però jo la veritat és que m'agrada molt i disfruto molt en ells. De vegades deixen millor, de vegades no tant. Jo crec que el que em fa molta falta és una escola de versaors. Jo crec que sí, perquè se poden comptar en els dits d'una mà els versaors bons que n'hi ha avui al país. La figura del versador és la figura clau en el cant d'estil. Per molt bé que cantem els versadors, no podrem mai lluir-nos si no hi ha un bon vers darrere. És comunicació. I per això el major esforç també és que s'entenga el que estem dient, perquè estem dient alguna cosa. Que sabem que l'aigua és Crec que ja estem oblidant un poc aquells versets de la Floreta i de la Mare de Déu, que està bé, però crec que tenim que anar un poc canviant, no?